Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a Insomnis. És un joc fet per Path Games i és important per dues ocasions. La primera és que s'ha fet a Catalunya, per tant és un joc fet aquí a casa, bàsicament. I l'altra és que és un joc de terror i ja sabeu que em tiren bastant aquest tipus de jocs, per tant, quina millor forma de, no sé, publicar un vídeo que amb Insomnis i aviam què tal surt. Perquè està llegint és molt similar a una amnèsia, és veu una mica del mateix estil i és un tipus de jocs que ja he posat al canal. Per tant, espero que ens sorprengui el que tenen per oferir. Però vaja, de moment comencem. No crec que sigui gaire llarg, perquè he estat mirant també. Per tant, gaudim-lo. No faré servir controlador perquè sóc un tio de PC. I no tinc controlador. No tinc comandament ni res. Un ratolí vaig bé. I've been looking for you for a long time. Nobody can separate us. Not even the time. Es veu de tio cascat, per això. Val, molt bé, de moment la il·luminació és correcta, Perfecte. Per interactuar. Fins a... puta... aquí sí que es pot obrir, molt bé. Primera porta oberta. Hola. Val. No sé si puc córrer. Ui, una creu. Això pinta bé, Aquesta porta també s'obre. Ui, és per pujar. Val. Val, d'acord. Espero no haver de quedar gaire, perquè... bona entrada. Què és això? Ah, falta la cinta de vídeo per poder-les veure aquí. Oh, espera, les mans. Això què és? Oh, mal. He d'aconseguir les cintes. Tu, no puc obrir això. No sé com és que hi ha tanta sang aquí, però no em quedaré per descobrir-ho. Crec que he d'anar a buscar les cintes de vídeo, perquè a vegades no puc obrir la porta, no em deixen ni intentar-ho, de fet. Per tant, entenc que deuen estar per aquí sota. Aquella porta no es veu. Val. Està, és tot tancat. Molt bé. Una clau. Aquí hi ha un llit. Oh, però vaja, intentaré. Aviam si puc obrir alguna d'aquestes portes. Ah, o la porta. Oh, hi ha sang. Hi ha aigua també. Silenci en una cadira. Els gràfics molen. Estan molt ben parits. Ai va, ja és molt. Sóc que no havia cap ensurt al fons perquè si no hagués flipat una mica. Ah, mira. D'acord. Molt bé. Baixarem, sí, i tant que sí, m'encanta baixar els jocs foscos i tenebrosos. Com aquest. Oh, i una llum al fons de tot. I què fan aquí, tios morts? Em pensava que era casa meva. No us aixequeu, sisplau, per mi. Val, d'acord. Molt bé, ara endur. Tanca la llum. En el pitjor moment possible. Oh. D'acord. Entenc que això té alguna cosa a veure.
Sí. Ai, què faig aquí? Perquè no puc obrir això. Val. Almenys no s'estan aixecant, eh? Tot i això està bloquejat. Bueno, però res, torno cap allà. Que no s'aixequin, sisplau. Val, necessito alguna cosa per desbloquejar aquell... aquell calaix. Guai. D'acord, de moment vaig bé, eh? El meu cor no se'n ressent. Està bé, controlem la, la pressió sanguínia. Aquí no cal, la llum. Crec que ara ja es podria guardar. Mira, aquí hi ha un armari. Una altra clau. Val, potser la clau és per alguna porta d'aquí o per aquella porta allà al fons. Ah, adéu. Val, molt bé. Aquesta llum és curiosa, eh? Val, aquí no és. Donarem la volta, doncs, que deu ser... Llàstima de no poder córrer. Almenys crec que no puc córrer. Val. No ho sé exactament què he de fer. Havia, aquí dalt hi havia una porta, oi? Sí, però potser el problema és... Ah, però aquesta ni s'obria. Aquesta no fa ni l'intent. Potser s'obre més tard. Però de moment no s'obre. Per tant, anirem primer... Aviam si és una clau del calaix. No queda massa clar, però... Hi ha alguna cosa que hem de trobar amb aquesta clau. Ha de ser per algun motiu. I segurament serà pel calaix, per tant he anat en direcció contrària. Em volen que em perdi per aquí. Perquè em quedi per sempre més a les penombres. Va, baixem, vinga. Que no sigui res, eh? Aquí hi ha els petits cadàvers. Doncs tampoc. Tinc una clau, no hi ha porta. Una clau sense pany. Però està bloquejada per algun motiu. No em puc ajupir, tampoc. Però res, nois, no sé. Hores diferents, eh? Espera. És un puzzle, això? És un puzzle, val. D'acord, mirarem. Aviam quina hora posa aquí el diari, que crec que serà alguna cosa de l'estil. No posa res. Val, gràcies. Molt bé, hi ha llits amb cadàver i hi ha llits sense cadàver. Posa a les 9. Tots els cadàvers són a les 9. Sí. Ah, espera't. Per tant, he de posar els rellotges que falten a les 9. 1. I 2. Val, no passa res. S'ha desbloquejat el... Sí. S'ha desbloquejat. Ja no hi ha cossos. Molt bé. No m'ho espo, hòstia santa. Hola, tu. Què tal? Què se suposa que he de fer aquí? Fugir o... amagar-me o anar cap a ell? Adéu. No puc tancar la porta. D'acord. Hola.
Corro cap a ella, eh? Con dos cojones. Val, d'acord. Ja no hi és. Val, hagués esperat un cop de porta més impactant, no? Que no té, que és un fantasma, no? Que és un... un tros de llit allà posat. Oh, torno a pujar. Ui, merda. Oh, quanta llum. S'han fet un pèl fet merda, això. Val, sembla un orfenat. No puc tancar. It is all full of blood. September 15, 1995. Val, d'acord. Tot està tancat, crec. Així que no puc pujar. September 15, 1995. No, no hi ha res. Hola, porta. Ui, que són baixades i pujades tota l'estona. Serà divertit, crec. Oh, uau, aquesta imatge mola molt. Sí que és un orfenat, sí. Val. I les portes no s'obren. Meravellós. Mola bastant, eh? Aquesta imatge. Si em permeteu. No, no va res, vale. Els gràfics estan bé. Cap queixa, de moment. El joc s'aguanta bé, vull dir, no té tirons ni res d'això. Ui, una creu. D'on he tret la creu? No sé si vull saber d'on he tret la creu. No hi ha cap denúncies que funcioni, cap porta. Per tant, quan arribi al final passarà alguna cosa, crec. O potser no passarà res. Nope, no passa res. Aleshores, què? Torno cap aquí? No sé exactament què s'espera de mi en aquesta ocasió, perquè és una... no, i potser falta aquí una creu. Merda, tio, merda. Oh, puta merda, putes, puta. La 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 la. No, home, no. Adéu. Utilitzo la creu com a comodí. Oh, puta. Val. Molt bé, no ha sigut res, això, eh? Ai, Déu. Val, estava ben fet aquest tros. Estava bastant ben fet. Putos cabrots. Val, i ara què, aquí? Va, va. Una escala, puja cap a dalt... Ui, va. Amb una porta. Jack Dawson is missing. Més notícies de l'orfenat. Una maneta tacada de sang. Va, aquesta porta no sé... D'acord. No sé... no sé què fa aquesta porta... aquestes portes penjant. Una tele oberta, com no, evidentment. Hola, hi ha algú aquí? Amb un telèfon? El telèfon sonarà? Obrim la llum, per si un cas. El 8. Val, val, sí, sí que fer. Però no sé si fer-ho. Ja està?
però estic un pèl encallat. Hi ha més pisos cap a dalt i és on aniré. Per si un cas, eh? Estic fent el lerdo aquí, encara no ho puc solucionar. Mira, mira. Mira, m'està explicant la història aquí. Espera't. Això s'ha complicat. Aviam, tenim un 1. Això m'hauria d'apuntar, perquè si no fotré la cagada del segle i hauré de donar voltes. Ja que em voli. Un 1. X. 8. X, de moment. Molt bé, apuntem. Això com al principi, com la foto inicial. Nou. Comptes una X. De moment tenim UX 89. No sé si serà així o serà una combinació, perquè realment cada habitació té el seu què. Hosti, el seu què no el trobo tampoc, eh? Val, una habitació cap per avall. The main suspect is the father, Jack. Right now he's missing. Although no one has seen him leaving the house. I un 7 aquí. Sembla que sigui que aquesta la solució. 1-7-8-9. Right now he's missing. 1-7-8-9. No one has seen him leaving the house. Ja té un pèl més de sentit el tema. Jack. Right now he's missing. Ara falta baixar el més ràpid possible. Vull un mur. Un mur invisible. Vaja, home. Va, entenc que baixant em trobaré alguna merda que no vull veure. Ui, ui, em giro massa, encara. Va, entenc que és aquí on he d'entrar. Amb el telèfon. 1-7-8-9, eh? Val, d'acord. Puta merda. Do you want to know where I am, daddy? Val, d'acord. Puta. Ah, shit. Ah, 10 números. Val, d'acord. Oh, merda. I ara què? No. Tancada. Molt bé, hauré de sortir per alguna banda, eh? Una finestra o algo per sortir d'aquí. Mira, tinc dues creus. Gràcies. Em poden dir el senyor de les creus. De les centes creus. I ara què? Ara sí, em deixen. Estic, mira, val. No, estic un pèl perdut, però no, realment tinc dues creus. Hi ha dues portes aquí davant. Aquí davant. Amb dues creus, per tant entenc que serà per obrir-les. Hi ha zones on camina més lent el personatge. Una porta, una palanca, dos peus, una estufa. Oh, merda. Ah! Havia de memoritzar o alguna cosa?
Val. Bueno, si recorro això, no, no passa res. Vaig bé, vaig bé, vaig bé. S'acaba aquí, perfecte. Val. Vaig bé. On està la següent? Aquí, val. De nou ho pogués córrer, però no em deixen. I aquí hi ha la següent palanca. Ah, oh, puta, per què? Vale, és dir, joder, col·lega. No tinc temps a fixar-m'hi tant. És aquí? Val, sí. Tot recte, molt bé. Aquesta aquí ja l'he fet. Crec, espero, de moment. Oh, mira, tinc una... que no sé és com tornar. Palmo si torno al camp a través ara. Val, entenc que ja no sabés res. Vale, pues apa. Tot i que ho faig amb càmera lenta. Peus enganxosos, val? Ho he entès. I ara faltes tu. Faltes tu, que no sé què fer amb tu. All fame in the world colors them blind. The people have a business, rambles and proud. That sorrow brings after death. I was in a fearful life. No tinc això dels quadres, que és el que m'he de fixar exactament. Això és Venècia, té pinta de Venècia. Hi ha alguna cosa que tots els quadres tinguin a veure? Ah, mira. Mira, això sembla que sigui la mort i allò que deia de la pasta, oi? Ah. All fame in the world colors them blind. The people have a reason, rambles and proud. That sorrow brings after death. I was in a fearful life. Tot i que això... surt aquí. Això és la Divina Comèdia. Aquests són passatges de la Divina Comèdia, ja està. Aquí és un pèl aleatori tot, em sembla a mi. O almenys quan el rogui li trobaré sentit, de moment no li trobo. All fame in the world colors them blind. The people have a business, rambles and flow. Val. No sé quan es... oh, tio. Espera, eh? Perquè anem a analitzar els quadres una miqueta i amb el que diu, no sé. Això és la mort, l'anterior era la mort també. Això sembla enveja o... no sé. Estic mirant perquè els quadres... no sé exactament què és el que he de buscar, però... aquest aquí em quedo amb aquest, és la portada de la Divina Comèdia, per tant me'l quedo així d'entrada, és el que surt aquí, el dibuix. Sembla un tio pensatiu que, bueno, està pensant sobre que l'altra gent té romanticisme i ell no. Això no ho sé, no tinc ni fava, per tant de moment donaré voltes. Així com a consell, el tema dels puzzles jo vaig fer un joc de puzzles pel màster, per tant més o menys... sé per on va la gent, vaig fer moltes proves, molts testos de puzzles, aviam que si ho podien resoldre o no.
La gent no sap resoldre puzzles, s'han de posar molt fàcils perquè la gent camini per ells. Bàsicament ha de ser una guia. Això em sembla difícil, no hi ha cap sentit. Vull dir, el personatge aquest parla, però no saps per on comença, no saps exactament què és el que has de fer. Per tant, només pots donar voltes i trobar la solució de forma aleatòria. Estic segur que si mireu vídeos de YouTube, com a consell de... cap als creadors, si mireu vídeos de YouTube, la majoria de gent ens havien quedat aquí perquè que no té cap sentit. No té cap sentit, cap ni un. En fi, que són, han de ser quadres basats en la Divina Comèdia, entenc, eh? Però és que és això, molt poca gent se'ls ha mirat. Per tant, molt poca gent els entén. És esperar que aleatòriament surti el resultat, que segurament... en qualsevol moment... mira, pam. En qualsevol moment surt perquè, de forma aleatòria, és provar reiteracions, provar coses i veiem què surt. Per què es tapa això? Ah, val, d'acord, s'obre. Va, ja tinc les dues peces del... ja tinc les dues peces del vídeo que volia veure. Molt bé, cap on era? Ja no el recordo, però tu, com... 5 hores aquí, no sé. Amb el puzzle. Amb el trencaclosques, sabíem. És cap aquí, oi? Era cap aquí, oi? No me'n recordo cap on era. No, era cap allà, tot recte. Havia de pujar al l'àtic. Amb tot plegat porto 35 minuts de vídeo. Espero, bueno, després retallaré el tema del puzzle perquè... és tot un pèl llarg. Però vaja, ja sóc aquí. M'han d'ensenyar alguna cosa sobre l'orfenat aquell. Oh. You have to choose that. Sacrifice and pay your debts or no the road to eternity. Alguna cosa deu passar darrere meu, eh? Però... hola? És un vídeo de casa. S'ha obert la porta. Crec que entraré, eh? Perquè no hi ha novetats aquí. Hola, no et tanquis porta. Oh, cada cop és més vermell. No et tanquis porta. Hòstia santa, manetes. Un passadís de manetes. Oh, que no es veu res. D'acord, millor vaig amb la llum, eh? No fos cas que... xulo, entenc que són animacions aleatòries. Oh, puta merda. Collons, tio. Welcome to the real hell. Oh, d'acord. Val. El terrorífic. Skip. Val, és el final. Entenc que és els crèdits. Val. D'acord. Joder. Bé, un joc fet a casa. Crec que està prou bé. Està força bé. Sí que recomanaria tema de puzzles. Sé que a aquesta gent els agrada molt els puzzles fet amb així terror. I de més, crec que està molt ben aconseguit. És curt. Recomanacions, són gent que es dedica a fer videojocs, està bé. És un joc bastant curt, de gràfics està molt bé. Crec que de fet que li van canviar el nom els últims dies. Mira, i és Via de l'Enti també. Molt bé, perfecte. Ha estat força bé el joc, tret del punt d'aquest del puzzle dels quadres. La resta està força aconseguit. Tema de claus, també m'ha agradat, no sé si ja sabeu, de moment ho deixem aquí el vídeo. M'ha agradat, ja veieu, pujar vídeos de terror i de més. Seguiu fent jocs, per favor. I, bueno, si pot ser traduir-los també al català, s'agrairia força. Però això, si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, compartiu-lo, fiqueu un m'agrada ben maco, deu això comentaris amb el que ho heu explicat a la vostra vida, i fins una altra. Adeu.